Parlem ara del mental coaching. Tot el que pensem, sentim, treballem, és a dir, tota la nostra vida està governada per la nostra ment. Molts dels desequilibris que podem experimentar tenen orígens en el nostre estat mental, de fet, com comentava en l'anterior secció el Jordi Folk. L'entrenament mental, mental coaching, ajuda a transformar la ment i, per tant, provoca canvis físics, emocionals o fins i tot en les relacions. Està basat en diferents tècniques de reprogramació mental, com la programació neurolingüística, la kinesiologia holística, tècnica de llibertat emocional, etc. Ens acompanya el Jordi Llong, col·laborador habitual d'aquesta secció, CEO i creador de Dream Hunters, coach, exdirectiu, formador i conferenciant. Hola, Jordi. Hola. Explica'ns una mica més què és l'entrenament mental, a qui va dirigit, com es tracta. Bé, Júlia i convidats i companyia. Bé, l'entrenament mental, aviam, a mi no m'agrada diferenciar entrenament mental de qualsevol altre tipus d'entrenament, és a dir, no et pots entrenar si no entrenes la ment, això és evident, no? Qualsevol esportista entrena el cos però entrena la ment bàsicament, perquè al final és el que ens mou i el que ens porta més enllà d'on pensàvem que podíem arribar, no? Bàsicament l'entrenament mental del que estem parlant és d'hàbits, de desaprendre, d'aprendre coses noves i d'aprendre en positiu, no? Del que parlem és de treballar amb el que nosaltres diem amb ascendent, de l'hàbit a l'acció, entrenant noves maneres de fer i anant més enllà dels límits que el teu propi cervell de vegades et posa, no? Això és enfortir-te, això és treballar d'una manera adequada i en positiu, i a partir d'aquí pots afrontar reptes nous i diferents. A qui va dirigit? Es tracta de fortalesa mental, d'intentar aquelles persones que estan més desenfortides, intentar tirar-les endavant? O... Jo crec que va dirigit a tothom. A tots ens cal? Mira, la vida, davant d'un món que es mou, i a més literalment, estar-se quiet no és una opció. Per tant, ens hem d'estar preparant mentalment contínuament, perquè el món canvia, els reptes són diferents, la vida ens posa dificultats, i encara que no ens en posi, volem evolucionar, volem anar més endavant, i per tant ens hem d'entrenar mentalment a fer coses noves i diferents de les que fèiem, no? Bàsicament, com deia Joe Dispenza, si no t'agrada la teva realitat et tindràs que convertir en una altra persona. I això és el que fem dia a dia a la gent que vol que anem endavant, no? El Jordi ens parlava de gent que acaba en situacions de malalties greus, no? I això no deixa de ser, no? Que la ment deixa de funcionar d'una manera per anar endavant, i es para, es gripa, és una paràlisi, etc. No? I ens trobem en situacions, bueno, que són greus, però sense arribar a aquesta situació tan greu com comentava en Jordi, hi ha molta gent que es troba amb dificultats, amb problemes, la seva vida es converteix en el que ell no volia, i bàsicament és perquè no ha anat treballant i no ha anat afrontant els problemes tal com els havia d'afrontar, no? I això és l'entrenament mental, per tant va dirigit a tothom. De fet, parlant d'això, quan pensem en realitzar un somni, tenim tendència a abandonar quan ens topem amb les primeres dificultats, jo crec, no? A què es deu això? Perquè, clar, jo entenc que no hi ha prou en desitjar-ho. Claro, no, tu ho acabes de dir, no? Bàsicament perquè creiem que somiar ja ho és tot, no? I un somni no canvia res, absolutament res. Tu pots somiar cada dia, si vols, no? Un somni no canvia res, una acció ho canvia tot. I el passar a l'acció és el que més ens costa. Sobretot perquè l'ésser humà està acostumat... El nostre cervell, el nostre cervell està programat per moltes coses, és una màquina quasi perfecta, però sobretot està entrenat per fer-nos sobreviure, que és amb el que emplea el 80% del seu... El nostre cervell és un 20% de la nostra massa muscular i és un 80% del que consumeix la nostra energia, no? I bàsicament tot aquest temps està intentant mantenir vius.